Les bitlles o les cadires són els jocs de sempre, els tradicionals que passen de pares a fills. Aquests dies els infants de Navas han pogut descobrir-los i jugar-hi. El de les cadires perquè m'agrada quan correm per al voltant i quan ens tenim que anar ràpid a sentar. Primer tens de la pilota, tens d'aguantar amb les mans. Tens de tirar al mig perquè se caurà tot. Si les tires a Notre Laura, se cau poc. El paracaigudes és un dels jocs tradicionals que té més èxit entre aquests nens de 3 a 12 anys. Els organitzadors creuen que és molt important recuperar els valors d'aquest tipus d'entreteniment. Com s'està perdent molt el dels jocs tradicionals i els nanos de molt petits ja estan connectats a, no al mòbil, però sí que estan amb tablets per nens i no crec que ni ho sàpiguen i els pares a poc es van oblidant, nosaltres a partir del teatre, a partir també de tot el que són jocs però més teatralitzats, agafem les arrels més antigues per tornar-les i les modernitzem una mica, però el que volem és que no es perdi. I és una mica que ells entenguin que n'hi ha una altra cosa, que no fa falta tenir ordinador, ni mòbil, ni res tecnològic per poder passar-s'ho bé. Aquesta activitat organitzada per l'Ajuntament és gratuïta i s'allargarà fins a mitjan setembre. A més de jocs tradicionals, la plaça de Ferran Reyes s'omple d'altres tallers cada dilluns i dimecres.